El fred apreta i les primeres neus marquen el començament de la dura faena dels nevaters. Hauran de pujar als cims i arremassar la neu al fons dels pous o neveres, on després la compactaran per convertir-la en gel. Amb el gel, els rics de la ciutat podran refredar les seves begudes i els primers gelaters vendran l'excel·lent de torró convertit en gelat. També vendran horchata granissada i servida amb un estret got ple de caramull. Però avui la feina és alta, és Nadal, i a tota casa valenciana es prepara el dinar del dia de la festa per excel·lència, l'olla o putxera, que a aquestes dates compta amb més ingredients i es pot ser més bon. Pilotes, cigró, xiribia, blanquet, safanòries, vedella... Una festa per als sentits. Pels carrers, el so o la ronda canta els aguilandos, cançons nadalenques destinades a demanar allò que els amos de les cases els vulguin donar. Generalment menjar i llepolies, castanyes, panses, torró, figues seques, pot ser algun glopet de vi i aiguardent, si a la casa es deixen entrar. Un Nadal humil, pobre, sense les grans despeses com les que vindran en èpoques posteriors. Però segur que era un Nadal més sentit i autèntic, més nostre, al cap i a la fi. Thank you.